Les coses de la Martina. Com avis i nets. La Martina jugava amb el groguet, quan de sobte va aparèixer tot esverat el follet del cel·luloide. Ui, què et passa, follet del cel·luloide? On vas tan esverat? Martina, Martina! Vinc de la televisió. Hi ha un problema molt greu. Molt, molt. Necessito que m'ajudis. Durant el camí, el follet li havia explicat el problema que hi havia a la televisió. I dius que els aparells antics estan revolucionats? Completament. Tu mateixa ho pots comprovar. Van topar amb una cinta, un monitor i un reproductor antics. Hem d'acabar amb ells! Ens han envaït! Però són molts i joves! Nosaltres tenim més experiència! I jo els fumo un cop de cul i surten disparats. Hola a tothom! Ei, qui és aquesta? Una espia! Una espia tecnològica! Deia el monitor. Esborrem-la! No sóc cap espia, aclaria la Martina. Vinc a ajudar-vos! És una espia mentidera! Esborrem-la! Aquesta és la Martina, és amiga meva. Va explicar el follet del cel·luloide. I ens pot ajudar amb el problema que tenim. Impossible! Estem acabats! Entre tots, li van explicar que les noves tecnologies els havien pres la seva feina. La cinta, que abans servia per enregistrar i guardar imatges, havia estat substituïda per targetes i discs durs. I en lloc del reproductor, ara l'ocupaven pantalles petitones i planes. El reproductor, que antigament reproduïa les imatges enregistrades per la cinta, havia estat substituït pels ordinadors. Trinxarem totes les noves tecnologies i tornarem a ocupar els nostres llocs de tota la vida, reclamava el monitor. Oh, acabarem amb els lladres! Però la Martina no tenia tan clar que les tecnologies fossin les culpables del que passava. Abans que feu res de tot això, m'agradaria saber què en pensen les noves tecnologies. I tota decidida, se'n va anar a buscar algú que li donés una altra versió de la història. En un racó va veure alguna cosa que li semblava que s'amagava. Ai, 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 que ve algú! La Martina s'hi va apropar i el va saludar. Hola, sóc la Martina. No, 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 no m'esborris més records, sisplau. No, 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 no m'esborris més records. La Martina no sabia a què referia aquell objecte. No et vull fer res, li va dir. Qui ets tu? I de què tens por? Sóc un disc dur i m'estic tornant boig, boig, perquè cada dia em donen nous records i després me'ls esborra. Ai, ja no sé qui sóc, ni on vaig, ni d'on vinc, i què volen de mi. Ai. La Martina el va tranquil·litzar. Això ho fan els humans. El disc dur serveix per això, per emmagatzemar coses i després esborrar-les quan ja no les necessites. Jo m'estic tornant boig. No, no ho vull fer. Que faci un altre. La Martina va veure que les noves tecnologies no volien prendre el lloc a les antigues. Eren els humans qui les estaven substituint. I els ho va explicar. Podeu ser tots amics. És com si les tecnologies antigues fóssiu els avis. I les noves, les netes. M'està dient vella. Oh, mon Dieu, és quin ets. Això és veritat. Així podeu ser amigues i explicar-vos moltes coses de la vostra vida. I així és com ho van fer a partir de llavors. Ara, cada dia, comparteixen una estona de batalletes. A mi m'havien de rebobinar endavant i endarrere, i endavant i endarrere. Agafava uns marejos. Quin flipe! I a mi em ficaven cintes a dins tot el dia. No parava mai de menjar cintes. No et queixis, rondinaire. A mi em connecten a un ordinador i per la seva pantalla es veuen els meus records, flipes o no. Ara, velles i noves tecnologies són amigues i aprenen les unes de les altres. Ben fet, Martina!